Assalamu alaikum, bon dia, bona tarda, bona nit. Començarem una altra sèrie de vídeos més complicada que la del jihad, que tractarà sobre la dona i l'home molt en general, tractant molts temes. Intentaré ser el màxim d'objectiu possible i això vol dir que presentaré diferents punts de vista. Sento que he trigat tant, però és un tema molt delicat, molt complex. Tampoc considero que sigui una supersèrie, falta molta cosa, però bueno, per tenir 4 idees, 4 pinzellades i sobretot sempre m'agradaria que servís perquè algú fes una cosa millor que això, que és molt poca cosa i en català falta molt de material, vale? Aviam si algú s'anima. Bueno, també m'he posat un moment la pantalla perquè a vegades diuen que si s'ha de saber qui és qui parla i tot això de l'islam en català, doncs res, és igual, no soc ningú, bueno, soc l'Adam, però vull dir que no tinc cap formació, l'únic que faig és recollir textos i argumentacions de diferents divulgadors en l'àmbit espanyol, i ja està. I agafo gent molt variada. I ho plasmo aquí i sé que hi haurà coses que no estareu d'acord, d'altres sí, i ja està. Vale? I simplement és donar informació i cadascú faci el que consideri. Vinga, doncs començo. Primer una introducció. Vale? En aquest capítol simplement 4 pinzellades del que parlaré, perquè serà llarga la sèrie, vale? Serà més llarga que la del jihad. Per què vull fer això? Doncs perquè hi ha un desconeixement general del món, crec que hi ha un desconeixement a vegades de l'islam tradicional i també hi ha un desconeixement de les teories del gènere, dels aspectes antropològics que hi ha en l'actualitat i res, és posar tot sobre la taula. I insisteixo, deixaré de banda, jo tinc una opinió personal, evidentment, però la deixaré de banda, val? Perquè penso que és millor que oferir els diferents arguments i que cadascú ho faci. Val? Vull dir, no... Crec que una pàgina que es diu així, no? Islam en català, no sé, no m'acabo de sentir del tot còmode a l'hora de donar la meva opinió com si jo aquí fos algú que tingui una formació o alguna cosa quan no la tinc. Vale? Doncs això, desconeixement. Per tant, és portar coneixement. Sempre amb l'objectiu de crear convivència i benestar personal, perquè de vegades en aquests temes, el tema de la dona, el tema de l'homosexualitat, doncs ens generen conflictes d'una banda i de l'altra, i la idea amb això és que el coneixement porti pau i porti compassió respecte als altres, i parlo molt en general. De tota manera, també cal dir que la islamofòbia és un problema social i que també crec que el coneixement de l'islam és una manera també d'intentar que la gent conegui i, per tant, en el moment en què tu coneixes, la por desapareix o com a mínim disminueix i, per tant, els malentesos i coses que ens puguin provocar ansietat, conflictes, baralles, doncs sigui menys probable que apareguin, almenys no per tonteries com que són al final qüestions racistes, no? L'Abdel Prado constata que en el fons l'islamofòbia és essencialment racista, després tenim Abli que dirà que l'islamofòbia és essencialment un element que va contra les dones, perquè les cosifica, no? La modernitat des de l'àmbit feminista moltes vegades cosifica les dones, no et dic no sempre, però vull dir, parlo així des de l'òptica d'aquests especialistes. I això, que complementa l'altra sèrie de vídeos que és en el jihad, que són dos grans elements, és a dir, l'element de dir que vincular l'islam al terrorisme o vincular l'islam al masclisme o a l'homofòbia són dos elements que al final també acaben alimentant una separació que en el fons no existeix, que és la d'Occident-Orient, la de tradició-modernitat, la dels civilitzats i els salvatges, i parlo des dels dos punts de vista, perquè no estic parlant que Occident només, que també, que Occident vegi
el món islàmic o el món musulmà com a salvatge, sinó que també a vegades des del món islàmic també es veu a Occident com el món salvatge, l'apocalipsi i, en fi, aquesta radicalitat, aquest extremisme que es produeix en els dos àmbits socioculturals gegants, que en realitat no existeix aquesta diferència, insisteixo, és un mosaic on interaccionen de manera plural, en fi, més complex del que a vegades es ven en el cinema o a les notícies, que també és un altre tipus de cinema de vegades. Objectius: desfer estereotips al voltant del gènere, simplement. Per tant, entendre que aquest concepte és complicat, al marge de que pugui tenir la idea que tingui. Presentar punts de vista diversos, de vegades estan oposats aquests punts de vista, sobretot cap al final de la sèrie, i sobretot motivar algú perquè faci un estudi millor en català. M'agradaria que algú ho intentés. I bé, òbviament, per opinar sempre demanem, igual que vam fer amb la Jihad, que mireu tots els vídeos fins al final, perquè a vegades mostro molt un punt de vista i això et pot fer dir, prendre pel sac, em no m'agrada, però després desplegaré els arguments de l'altre punt de vista. Però és que els vull exposar amb temps, amb una mica de carinyo als dos punts de vista, o 3 o 4 els que facin falta. I després tenia dubtes de si començar a definir o explicar les teories sobre què és un home, què és una dona, etc. Però millor ho deixo per al final, això. De moment entendrem home i dona així com s'entén de manera general i sense donar-hi massa voltes i anirem fent. Ja als últims capítols sí que donaré el que jo he vist por ahí, que segur que ja et dic que aquesta gent que acabo d'esmentar, que estan molt més informats que jo i en fi, els animo a tots ells, tots els divulgadors que puguin fer material en català que el facin, perquè cal, és molt important. Wikipedia és molt pobra, tot i que jo a vegades l'utilitzo com a consulta, com a font de consulta, però és superpobra i em sap greu perquè molta gent que fa ESO, que fa fins i tot universitat, busquen material i tot i que n'hi ha molt, al final el busquen en castellà i bueno, que està bé, m'és igual, però dius, i per què no en català, no? A vegades hi ha alguna cosa, però hi ha molt poc, molt poc en català. Bueno, res, ja està. Quins són els capítols? Doncs aquest és el de la introducció, que ja l'estic acabant. Al següent, el 2, veurem 4 pinzellades de la situació de la dona i de l'home abans de l'Islam. Després el 3 i el 4, què diu l'Alcorà sobre les dones, què diu sobre els homes, què diu sobre tots dos, la majoria d'edat, també com s'entén a nivell internacional, que és la majoria d'edat, i específicament l'Alcorà i la Sunna, com veuen la majoria d'edat, la relació de parella, és a dir, la unió, el matrimoni, diguem, i el divorci, el famós tema de la poligàmia, que està superben explicat en castellà, ara hi ha molts vídeos de poligàmia molt ben explicats. Jo simplement recolliré el que ja han dit i ho faré en català i ja està. L'herència en les dones i en els homes, un altre dels temes clau en tot aquest tema. El hijab i la vestimenta dels homes, el dret a treballar i el dret a no treballar, els dos drets que es recullen dintre de l'àmbit islàmic per part de... En fi, ja ho explicaré, tant amb l'home com el que depèn del context socioeconòmic en el qual estiguis visquent. I, finalment, el tema que moltes vegades interessa moltíssim a la gent, el hijab també, però bueno, crec que el hijab està també dintre de les xarxes socials ben explicat els diferents punts de vista que hi ha, que també n'hi ha diferents, que insisteixo, jo personalment tinc la meva posició, tant en el hijab com en l'homosexualitat, però jo donaré arguments de tots dos. Em sembla més honest per part d'una pàgina que es vol dir Islam en català. I unes conclusions que seran molt breus, un vídeo tan curt com aquest. Al capítol 11 sí que reconec que pot ser que se me'n vagi la pinça amb la longitud del vídeo, pot ser que sigui bastant llarg. La resta intentaré que no sigui massa, serà com els de la Jihad. Res més, doncs
en fi, que vagi bé el visionat dels vídeos. No el vull fer així com molt professional, el vull fer patxanguero, no m'he escrit un guió, com em vaig fer amb la Jihad, que em vaig escriure un guió i tal, i posar la musiqueta, perquè estic cansat, de fet, tinc feina i no em dóna temps a més. I també perquè no... Insisteixo, no és una sèrie super ben feta, vale? M'agradaria que... El de la Jihad crec que està una mica millor que aquesta, però també crec que és un tema molt més fàcil d'explicar, el tema de desvincular, no? L'islam del terrorisme. En canvi, com que hi ha conceptes que són complicats, que és el concepte de l'home i el concepte de la dona, o fins i tot el concepte de cultura, clar, això són conceptes molt difícils d'entendre, no és tan fàcil, llavors això dificulta una miqueta més. Bueno, doncs res, que vagi bé i que gaudiu de la sèrie, ja anem fent. Vinga, fins ara.